Som una companyia ben estranya. Volem que els nostres clients ens paguin menys. Barcelona Energia, 100% renovable, 100% honesta. Canvia ara. Eufòria. Ei, eufòrics i eufòriques, després de la gala no marxeu. Ens retrobem tots a Twitch. I comentarem els millors moments amb els protagonistes. Fins ara! Eufòria. Eufòria no s'ha acabat. Eufòria no s'acaba mai. Estem preparats per continuar donant-ho tot. 24 hores, 7 dies a la setmana, a les xarxes socials, i ens ho passem de mare. Perquè som atrevides, som rebels, som autèntiques, som únics, som ambiciosos, som eufòrics. Perquè Eufòria és més que un concurs. És una gran família. Sentim passió per la música i volem créixer junts. Prepara't, perquè tot això és eufòria. Eufòria continua. És un univers viu, amb les gales a plató i en tot moment a les xarxes socials. Perquè puguis saber-ho tot dels concursants. Perquè sàpigues què passa darrere l'escenari. No te'n vagis, perquè Eufòria continua. La tornaràs a sentir. Eufòria. Amb la dessuadora, la samarreta, les motxilles i l'ampolla tèrmica d'Eufòria et sentiràs com una estrella, en exclusiva a la botiga de TV3. Balla. Balla sempre. No paris mai de ballar. Busca'm a París. Mira-la a la web i a l'app de l'X3. Hola, gent de TV3! Què tal? Welcome! Vale, estem dins, gràcies. Vinga, adéu. Fins ara. Sí. Hola, guapíssims, què tal? Què tal, com esteu? Fort el que acabem de viure, Nadine? És molt fort, la gala d'avui. Jo és que m'ha sabut un greu, m'he quedat una mica en xoc, perdoneu, que és que estava fent cosetes. Pipi, més concretament. Llavors, m'ha deixat molt tocada perquè és que, jolín, no m'esperava que avui marxés el Ney. És que ha sigut una gala com molt complicada. I... No sé, tinc com els sentiments a flor de pell, perquè és que a sobre, pobret, anava així vestit de peluches. Ja, és que com...
eufòric, vale? Això és una pulsera que, bueno, que... És que una cosa, és un tros de cortina És un tros de cortina d'eufòria. O sigui, del plató, Del plató, això només ho tindreu vosaltres. Fort. Vale? I ha dit l'Enric que si arribem a les 1.000 persones... En directe, si ho has dit. Ha dit que si arribem a 1.000 persones en directe aquí al Twitch, vale, regalaran 5 pulseres. 5. 5 pulseres. No una, ni no dos. una, 5. Ni 3.